Aquest vídeo l'he titulat "L'elecció dels nostres representants" i ens ajudarà a repassar algunes coses que també trobareu a la pàgina 57 del llibre de Socials. A més, us pot ajudar a entendre millor els exercicis i les activitats que haureu de fer després. Llavors, important el que ens diu aquí. Perquè tot funcioni correctament en una localitat, en un país, en una comunitat autònoma, es necessiten persones que prenguin decisions, que decideixin les coses que s'han de fer en aquella localitat, en aquell poble, etc. Diu que aquestes persones hauran de fer de representants dels ciutadans i decidir tot allò relacionat amb la salut, amb l'educació, amb l'habitatge, amb la neteja. És a dir, necessitem persones que representin els ciutadans, les persones que viuen en aquella localitat. Val? I com es fa això? Com es trien aquests representants? Doncs a través d'una votació. Cada 4 anys, normalment cada 4 anys, els ciutadans escullen els seus representants a través d'una votació. I això potser ho haureu vist perquè haureu acompanyat potser el pare, la mare o algun familiar, o ho haureu vist a la televisió, com les persones van a votar i decideixen qui volen que els representi, qui volen que sigui l'alcalde o alcaldessa del seu poble, o el president o presidenta del seu país o la comunitat autònoma. I com funciona això? Doncs mireu, aquí diu qui i com pot votar. I us he posat un petit resum de coses importants. Totes les persones majors de 18 anys que visquin en aquell lloc. Les persones que tinguin més de 18 anys i que visquin en aquella localitat poden votar, que estiguin empadronades en aquella localitat. Això d'estar empadronades, després us explicaré què vol dir. Totes aquelles persones que siguin més de 18 anys poden anar a votar. Important, votar és un dret, però no és un deure. I això, com que ja portem alguns dies treballant sobre la importància i la diferència entre el dret i el deure, segurament ho entendreu millor. Mireu, un deure, recordeu que era una obligació. Deure de pagar impostos, deure de respectar l'opinió dels altres. Mentre que un dret és una llibertat, una cosa que tu pots fer. Sí? Doncs el dret a l'educació, el dret a la sanitat, això són drets. Doncs votar també és un dret. Què vol dir això? Que la gent pot anar a votar si vol, no és obligatori. La gent que té més de 18 anys i que viu en aquella localitat pot anar a votar, és un dret, pot anar-hi. Diu aquí que per votar s'habiliten alguns espais a tota la ciutat, a la comunitat autònoma o al país. Doncs on es pot anar a votar? A les escoles, instituts, oficines públiques. Com que normalment les eleccions la majoria de vegades es produeixen en diumenge, tots aquests llocs estan tancats, per tant no hi ha alumnes i no hi ha cap problema per fer aquestes votacions. Important també diu, cadascú vota el lloc que té més a prop de casa seva, del lloc on està empadronat. I què és això del padró? El padró és una llista que té cada ajuntament on consten les persones que viuen en aquell lloc. Una persona no pot estar empadronada a 2 llocs, sí? Perquè si no, el dia de les eleccions, doncs podríem anar a decidir qui volem que sigui l'alcalde de Sant Just Desvern i a més l'alcalde d'Esplugues de Llobregat. No? Per tant, només podem votar una sola vegada i en el lloc on estem empadronats. I votar el lloc que tenim més a prop de casa nostra. Quan les persones van a votar, uns dies abans reben una carta a casa on els diu, doncs vostè pot anar a votar si vol aquest dia i en aquest lloc. Sí, els dona l'adreça del lloc on han d'anar a votar. Diu després, com s'escull un representant? Hi ha 3 passos importants que són els que també trobareu a la pàgina 57 del llibre de Socials. I el primer pas és aquest que trobareu aquí i és important. Diu, es fa una campanya electoral. És a dir, totes les persones i partits polítics que volen governar en un lloc, que volen representar els ciutadans d'un lloc, expliquen les seves propostes. Segurament doncs, al carrer veureu cartells electorals o haureu sentit o sentireu a la tele doncs, que una persona o un partit polític doncs, fa una xerrada o fa un debat i explica les idees que té. Per exemple, doncs, si em voteu a mi o voteu al meu partit polític, doncs millorarem la sanitat o ajudarem més a un tipus de persones en concret o no sé, o arreglarem les carreteres o millorarem les escoles. Tot això són les coses que diuen en una campanya electoral, és a dir, aquelles coses que si la gent els vota diuen que faran. Sí? Això s'anomena campanya electoral i és el primer pas d'aquesta tria de representants. El segon pas és aquest. El dia de les eleccions, els ciutadans que tenen més de 18 anys van a votar la persona o el partit polític que més els hagi convençut. Com que els hauran escoltat els dies abans,
Doncs van allà, mireu la primera fotografia, no? Doncs hi ha un munt de paperetes amb els noms de les persones o dels partits polítics. Llavors la gent pot triar, pot decidir, d'acord? Què han de fer després? Doncs veieu les altres dues fotografies, s'acosten amb una d'aquestes taules que s'anomenen meses electorals i llavors hi ha una sèrie de persones que s'encarreguen de demanar el DNI, de comprovar que tu ets aquella persona i comprovar que també votis correctament i sobretot que no votis dues vegades, sí, perquè si no això no sortiria gaire bé. Per tant, això és important. I què diu aquí? Les persones que estan en aquestes meses electorals apuntant qui vota, qui no vota i van fent el recompte de la quantitat de persones que han votat, aquestes persones estan triades a l'atzar, com per sorteig, entre tots els ciutadans. Estar en aquesta taula, si et toca, és un deure, és una obligació. És a dir, votar és un dret, tothom hi pot anar si vol, però estar en una mesa electoral com aquesta és una obligació. És a dir, si et toca per sorteig, hi has d'anar. D'acord? Què pot passar? Pot passar que aquella persona que li hagi tocat per sorteig, doncs treballi, o estigui malalta, o tingui previst un viatge. Què ha de fer aquesta persona? Doncs com nosaltres quan anem a l'escola, no? Que hem de portar un justificant. No, doncs no he pogut venir perquè anava al metge o tenia un viatge. D'acord? Doncs passa el mateix. Si una persona pot justificar-ho, no hi ha problema. Ara bé, si aquesta persona no ho justifica, com que és un deure, pot tenir una multa. Ara bé, el que és important en aquesta situació és entendre que això és un deure mentre que votar és un dret. És una cosa que podem fer si volem. Quin és el tercer pas? Doncs quan acaba la jornada electoral, quan acaba tot aquest dia, es recompten els vots. I el partit que obté més vots és el guanyador. Fixeu-vos en aquestes dues imatges. S'obren les urnes i es dipositen totes les paperetes, sí, amb el nom dels partits polítics o d'aquelles persones, a damunt d'una taula i es van comptant. I es va fent el recompte de vots per veure qui és la persona o partit polític que ha tret més vots. Què pot passar? Diu, si hi ha un empat. Si hi ha un empat o no hi ha una majoria, poden passar diverses coses. O bé que uns quants partits es poden unir per governar junts, o bé donant suport a un altre partit polític, és a dir, aquestes coses poden passar. Ara bé, el que és important en tot aquest procés és que entengueu aquests tres passos de com es trien els representants, les persones que s'encarregaran durant 4 anys, si no canvia res, durant 4 anys, de representar els seus ciutadans i de fer tot allò que han dit que farien, és a dir, millorar la sanitat, millorar la vivenda, l'habitatge, millorar en general les condicions dels ciutadans que viuen en aquell lloc on ells han sortit triats. Sí? Aquesta explicació també la trobareu a la pàgina 57 i us pot ajudar en els exercicis o activitats que haureu de fer després.